Recordes els moments en què rèiem? Les partides que amb la penya fèiem, els petits moments que eren glòria perquè rialles afloraven de la teva boca. És amarg no tenir gairebé records. Per una vegada m'ho he carregat tot. El poc que he pogut recuperar aquí ho deixo, així enmig ho podré tornar a veure. Em vaig posar nerviosa a l'escoltar-te. També vaig plorar una bona estona, però crec que no fa tant de mal com abans. Almenys aquesta vegada puc aguantar-ho, o això crec. S'escolta tot llunyà. Eren temps bons, també dolents, però escolta, estàvem junts. Això és el que importa. Quina llàstima que ara només sigui una ànima trencada. M'agradaria recuperar-ho tot i tenir molts més records, tots nous, el que donaria per construir alguna cosa entre nosaltres sòlida. Però si tu no vols, no ho puc fer. O potser sí que vulguis, perquè crec que m'enyores. Sí que és difícil tirar endavant ara. A veure si algun dia et decideixes i tornes a mi. Perquè el que hem tingut mai més es repetirà. Amb ningú que coneguem, perquè som especials. L'un per l'altre som punts cardinals. Tu ja tens un racó al meu cor. Pren aquest mapa i troba el camí. Si us plau, no facis cas omís, perquè és una pena llançar per la borda el que hem viscut.